Ara vos he preparat així un vídeo tutorial de com fer una taula en el Writer, en el LibreOffice que gastem per a fer documents de text. No és una taula de menjar, ni de fer el deure. Una taula, ara veurem el que és. Mireu, primer que res, com sempre, obrim el LibreOffice, igual que el tinc jo així obert. Si vegeu alguna que és diferent, és simplement perquè jo no tinc Windows, tinc un Mac en casa i és un poquet diferent, però bé, així dalt tenim tot el menú i així tots els iconos igual, val? Per tant, fiquem un nou document, ens obri així i el primer que anem a fer és, com ho tenim així en vertical la fulla, anem a apretar així baix on fica estilo de pàgina predeterminado, li apretem ahí, ens obri la pàgina, si està organitzador, la segona està pàgina, i la volem en horitzontal. Per tant, li apretem així i acceptem en el blau. I automàticament la fulla ja ens posa apaïsada. Val? Així treballarem millor en la taula que anem a fer. Què és una taula? Pues molt fàcil. Primer que res, com anem a ficar-ho en valencià, recordeu sempre dalt, editar, seleccionar todo, ¿vale? Encara que no tinguem res, i baix així on fica espanyol d'Espanya, recordeu que així tenim l'espanyol i el valencià i l'anglès a voltes. Si no ens apareix, apretem així en más i en seguida ja, així en espanyol, obrim, ens anem cap a dalt fins a buscar el català valencià. Apretem i acceptem. I així ja automàticament ja tenim el valencià seleccionat. Ja podem continuar. Què és una taula o una taula? Mireu, ho tenim així dalt. Vegeu esta icona que n'hi ha una taula, que fica insertar taula? Podem fer de dues maneres, així en l'icono o dalt en el menú escrit també tenim taula i també podem insertar la taula. Val? De les dues formes és correcta. Per tant, així mateixa que és més fàcil, apretem així i ens apareix tot això d'ací, no fem cas, ens anem així baix on fica més opcions i apretem. Fem clic ahí i primer que res, així dalt, nom de la taula, anem a posar horari. Val? Vinga, tots a escriure horari ahí. El bo d'això és que com és un vídeo tutorial, sempre que la mestra o el mestre vulga, pot parar-lo i continuar-lo quan vulga. Pot tirar-lo arrere, pot tirar-lo avant, repassar qualsevol cosa i així anem al nostre ritme. Bé, una vegada hem posat horari, així en columnes anem a posar que volem 6 columnes. Ara sabeu per què són les columnes d'una taula. I les files anem a posar 8. Ara sabem per què. Les columnes són les barres que van cap a baix i les files són les que van d'esquerra a dreta. Títol res i així baix em fica estilos, anem a ficar-li estilo de la taula predeterminado. Mireu que quan el marquem així baix ja ens diu i ja podem veure que és una taula. Val? Ja vos sonarà perquè, per exemple, el vostre horari de l'agenda és així, és una taula. I és molt còmode saber fer taules perquè podem gastar-les per a fer horaris, per a fer llistes, per a fer esquemes d'estudi i moltes coses més. Val? Mireu, i així baix, doncs, també en casa, si voleu provar, n'hi ha molts tipus de taules xulos de molts colors. Però ara tots anem a ficar predeterminado. Ensenyem en este, després ja podrem canviar. Bueno, tenim 6 columnes, 8 files, títol d'horari, tenim taula predeterminado i insertem. Ja ens apareix a tots això. Val? Ara, què anem a fer així? Mireu, això són simplement unes caselles que, si fiquem el ratolí o el trackpad damunt i apretem, vegem que podem escriure dins de cada casella. La primera columna és esta, n'hi ha una columna, 2 columnes, 3, 4, 5 i 6 que li hem dit.
I files n'hi ha 8, que són aquestes d'ací. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ara veureu per què hem posat 6 i 7. Mireu, així, del primer. Primer que res, el que volem és que, com sempre volem escriure i que ens quede al mig, una cosa que anem a fer ara és, ens n'anem dalt a editar, fiquem seleccionar todo, ens selecciona tota la taula i així baix ens ha tornat a ficar espanyol d'Espanya. El tornem a canviar a català valencià. Ixa una. I l'altra és que així, com ho tenim alineat a l'esquerra el text, i ara el volem que ens el posi sempre al mig, li apretarem en alinear al centre. I així tenim tota la taula, vegeu? Ara ja, sempre que cliquem, ho tenim al mig per escriure. Val. Anem a la primera. I així posarem horari. Val? I després, en les següents, anem a ficar els dies de la setmana. Dilluns, ens n'anem a l'altre, en el ratolí, o apretant el botó de la fletxa cap a la dreta, que teniu dalt de les majúscules, també canvia, i si no, en el ratolí. Dilluns, dimarts, com vegeu, com li han posat el català valencià, doncs, si ens enganyem en alguna cosa, ens ho marcaria en roig. Si fico jo dimarts i canvie, doncs ara mateixa no el marca. Bueno, no sabem per què, coses que passen. Dimarts, dimecres, dijous i divendres. Són els dies que tenim col·le. Val? Així en l'horari anem a posar l'horari de la primera classe, que serà totes aquestes de la primera, a les 9 del matí, de 9 a 10, de 10 a 11 així baix, així el pati, que el ficarem de 11 a 11 i mitja, i després l'altra que la tenim de 11 i mitja a 1, aquest espai que tenim. Després farem un dinar, que siga en el menjador o en casa, posarem dinar ahí, i després les dues últimes classes de la vesprada. Val? Mireu, jo este horari ja l'he fet i ara vos vaig a ensenyar com vos ha de quedar. Mireu. Vale? El vegeu ahí? Horari dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres, les hores, que les teniu que copiar igual, com jo les he posat així, i així només he posat les assignatures del dilluns, però vosaltres, mirant el vostre horari, així teniu que completar-lo en les altres que falten. Val? Si n'hi ha alguna, per exemple, el divendres per la vesprada, que no tenim aquestes dues classes, doncs no les poseu i ja està. Val? I així el que anem a fer és, mireu, en la fila de dalt, val? Vegeu que jo tinc més oscur, ho tinc en negreta. Si voleu canviar alguna fila de color o en negreta o alguna cosa, el que teniu que fer és des del principi apretem en el ratolí o en el trackpad i arrastrem fins al final i ens la selecciona. I així podem posar-la en negreta o normal. Vale? El primer, jo l'he posat en negreta. I el pati l'he marcat tot. Mireu, també, podem fer-ho així, tot, o una més fàcil, que és si ens posem així, ens ix una fletxeta negra i quan ens apareix li fem un clic i ens selecciona directament tota la fila, molt més fàcil. I així jo li he posat, com vegeu així dalt, el color de la lletra en roig, però podeu canviar-lo i podeu posar el color que més vos agrade. Podeu posar el pati d'un color i així baix en el dinar, doncs ara el canvi i me'l fique verdet. M'agrada verdet el dinar. Val? I així doncs, qualsevol cosa. Molt bé, doncs aquesta és la tasca d'avui i també la podeu practicar en casa. Ara l'únic que faltaria ja és, una vegada heu completat tot l'horari, val? El que faríem és el de sempre, que és guardar el document. Si no el guardem, no podem fer res. En cas així, ens el podem imprimir si volem. Mireu, com sempre, val? Aniríem a arxivo, guardar, és una de les maneres que n'hi ha, o l'altra que seria així en el disquet, així, val? Així ha d'apretar guardar como o guardar
I així se'n vindríeu a la vostra carpeta de documents de sempre, que a vosaltres en el Windows, així a la dreta vos ixen les carpetes, triaríeu la de documents perquè això és un document i dins de documents teniu la carpeteta en el vostre nom, val? O fora del vostre nom, dona igual, és per tindre-ho organitzat. Així li ficaríeu el nom d'horari i una vegada esteu dins de documents ja li donaríeu a guardar. A mi me diu que ja existeix perquè jo el tenia, això no mos eixirà i ja està. I en aquest moment ja el teniu guardat per a sempre. Val? Lo bo de tindre-lo guardat és que ara tenim aquest horari, però l'any que ve ens canvien l'horari, entrem una altra vegada a aquest document i podem canviar les coses. Podem canviar les assignatures, els horaris, el que vulguem, val? Ens serveix de plantilla i podem gastar-lo per a fer moltes coses. Bé, espero que vos hagi agradat, un besot molt gran a tots i a totes i fins el pròxim videotutorial. Vinga, adeu!